Let's go. Bona nit i benvinguts al programa Persones F, aquest programa sobre l'economia del futur. L'economia feta per les persones felices que fan, que formen, que fomenten, que fins i tot filosofen. Aquesta economia amb aquest factor F que ja és aquí i que avui us acostem amb el nostre programa. Avui parlarem amb l'economista Jordi Angusto de les sortides de la crisi, com hi hem arribat i com hi hem de sortir. En el nostre reportatge a Radar parlarem de Becico, d'aquest màrqueting online destinat als restaurants. I a la proposta del dia, a la proposta final d'avui, parlarem amb la nostra companya Emma Feriche sobre innovació i emprenedoria. A més, tota la informació i actualitat més innovadora amb les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem. My friend fell on his right foot. Yeah! Doncs ens trobem amb l'economista Jordi Angusto. Bona nit. Hola, Georgina, bona nit. En Jordi és membre del Col·legi d'Economistes de Catalunya, és també copresident de la Comissió d'Economia de la Innovació i, entre altres llibres i altres coses i experiències, exacte. També és l'autor del llibre I ara què? Entre la crisi i la fallida. Jordi, ets l'autor d'aquest llibre. Com hem anat a parar en aquesta situació, en aquesta crisi? Tenim poc temps i això demanaria una setmana per estar parlant. Sí, abans comentàvem aquests 10 minuts i dèiem en 10 minuts no es pot arreglar el món, però bé, què ha passat, Jordi? Com és que estem aquí i què hem de fer per sortir-ne? Les causes són moltes. És com quan hi ha un tsunami, doncs has de retrocedir i el que expliquen, per exemple, ara d'aquest tifó que hi ha hagut a Filipines, com el canvi climàtic ha influenciat. A veure, això és important perquè l'economia passa igual. Una economia globalitzada, una cosa que té l'inici en una cantonada d'aquest món, doncs s'acaba repercutint a tot el conjunt del món. A veure, podríem dir que aquesta crisi arranca amb la caiguda del mur de Berlín, l'any 89. Anem enrere. Anem enrere. Molt bé. Situem-nos en el 89. I en el 89 què passa? Doncs que s'acaba, d'alguna forma, un ordre mundial que s'havia instituït en acabar la Segona Guerra Mundial. Aquest ordre gairebé condemnava Europa a ser feliç. Una condemna per totes les seves malifetes. Li deien, no, ara estigues tranquil·leta, Europa, no podràs tenir exèrcit, no has de gastar diners amb exèrcit, i a més et finançarem generosament als Estats Units a través del Pla Marshall i podràs fer un estat de benestar com no ha conegut abans ningú i que era l'enveja de tot el món. En caure el mur de Berlín, què passava? Que el bloc soviètic queia, que la Guerra Freda s'acabava, que els Estats Units vencia o el capitalisme vencia el comunisme, però al mateix temps que els Estats Units esdevenia un país tremendament endeutat, amb un dèficit tremendo, i que per l'altre costat la Xina, una Xina post-Mao, havia convertit en un capitalisme d'estat amb un superàvit tremendo que eixugava aquest dèficit dels Estats Units. Això, l'escenari global. I a Europa, què passava a Europa? Bé, doncs a Europa es va produir la reunificació d'Alemanya, es va accelerar el procés de la integració europea. Nosaltres estava previst que probablement encara no hi seríem dins, però allò va accelerar tot el procés i per tant en vam entrar nosaltres i Portugal i Grècia, tot endins, i vàrem fer una unió monetària sense la unió política pertinent. I aquesta unió monetària exigia una sèrie de coses. Una moneda única significa o demana que les inflacions dels diversos països siguin similars. Si un país té una inflació més alta que altra, vol dir que perdrà la seva competitivitat. Quan hi ha monedes, s'ajusten les monedes. Quan aquestes no hi són, què passa? Doncs que tota la perifèria va entrar en un dèficit comercial tremendo i al centre, anem a dir Alemanya principalment, un superàvit descomunal. Llavors estem dient que havíem posat un nivell potser massa alt en aquest moment d'unificar moneda? Bueno, el nivell no és que era alt, és que s'havien de donar les condicions perquè es mantingués. A veure, economistes amb Premi Nobel al darrere, com el senyor Krugman o el senyor Stiglitz, deien això serà impossible i per tant acabaran perdent les economies més febles. I això és el que ha acabat succeint. Tota la perifèria no estava, el que no podia era competir en condicions d'igualtat. La paritat que s'havia establert les defensava, però en el moment en què aquest dic saltava pels aires, doncs vàrem entrar això en dèficit comercial, i un dèficit comercial significa que algú t'ha de prestar
perquè gastis més que el que ingresses a hagut de fer préstecs, això anaven acumulant un deute colossal. Si ara anem als Estats Units, passava una situació similar amb la Xina, i l'any 89 va caure Lehman Brothers arran d'haver inflat una bombolla immobiliària que era insostenible, que en un moment o altre havia d'esclatar, i això que va fer que la gent que ens havia deixat els diners tingués molta por de que no els tornéssim, i van tancar l'aixeta de cop. I llavors aquí? Bueno, doncs aquí una economia que havíem anat perdent competitivitat, que havíem crescut moltíssim, que havíem atret milions d'immigrants, doncs ens vam trobar que de cop i volta aquest finançament que ens permetia mantenir aquesta economia ja no arribava. Vam veure la realitat, no? Aquesta felicitat o aquesta grandesa. No, tampoc, no és que jo fos ni la felicitat, ni fos... No, eren unes... Torno a agafar l'exemple del tsunami o del tifó, és a dir, són dinàmiques molt fortes. En realitat, la immensa part d'aquest endeutament espanyol va anar a parar a una bombolla immobiliària, a milions d'habitatges que no trobaven comprador. Per tant, no és cert que consumíssim en excés i visquéssim molt alegrement, no. Tots aquests diners en realitat se'n van anar a inflar quelcom que ningú no volia. I, d'una banda, home, aquests senyors de fora, pensa que cada 3 de 4 hipoteques es finançaven amb diners de fora, que van decidir que era una bona inversió construir habitatges a Espanya, home, si es van equivocar, una part haurien de pagar. Però han dit que no, que ells no volien pagar res i per tant van obligar l'estat espanyol a signar un acord de rescat bancari que el que garanteix és que ells cobraran en qualsevol dels casos i que nosaltres ho haurem de pagar encara que sigui a costa de pensions, sanitat, educació, llei de dependència, i per tant varen obligar a unes retallades descomunals, que són les que estem patint. Per tant, patim els que no hauríem de patir tant, no? Patim els que no haurien de patir tant, això per descomptat. Això ho podem dir així. I ara què hem de fer, Jordi? Un cop ens trobem així desemparats o de sorpresos, que no sabem ben bé què ha passat i com ens ho estem menjant, què hem de fer? Cal reconèixer que hi ha determinades coses, com la del canvi climàtic, que difícilment les podem resoldre nosaltres sols. I, per tant, hi ha determinades coses que demanen una governança global. Per exemple, tornem una mica enrere, al final de la Segona Guerra Mundial també es va establir una cosa que era l'acord de Bretton Woods, que és com funcionarien les monedes a partir de llavors. Abans hi havia hagut el patró or, això es va trencar, va ser causa de molts de conflictes similars a l'actuals, però això també es va acabar l'any 71 i es va quedar un sistema monetari basat en el dòlar. Aquest sistema no funciona, per tant caldria resoldre'l. Però hi ha una altra part que és el que suposa la globalització i que ha suposat sobretot en la distribució de la renda. Això ha provocat una concentració de renda en poques mans com no s'havia conegut mai. En realitat, l'any 1929, que és la gran depressió del segle passat, i l'any 2008 tenen un factor comú, que és que en aquell moment es va assolir el màxim en la concentració de riquesa en poques mans. És a dir, el 10% de la població mundial va assolir un 50% de la renda, de tota la renda, aquell any i aquest any, just quan van esclatar les dues crisis. Per tant, això és quelcom que també s'ha de corregir i que probablement s'ha de corregir a nivell global. Tenien uns reptes que són globals, hi ha uns reptes que són europeus, aquesta asimetria europea no té sentit. En aquest moment Europa té un superàvit comercial descomunal, que això significa que té que finançar els països en dèficit. I això se'n va al voltant de 300.000 milions d'euros l'any. Estem parlant d'unes xifres que semblen... De capitals que Europa exporta, mentre Europa té 125 milions de pobres i 25 milions d'aturats. Per tant, home, això té poc sentit i una primera cosa que caldria fer a nivell europeu és com es reverteix això que ara en aquest moment estem exportant a fora, aquests capitals que exportem, que no convenen a ningú, perquè els països que els reben acabaran com el nostre, inflant bombolles, que els deixaran endeutats i després no podran tampoc pagar els deutes. Sí? Els països poden tornar a passar per situació... És a dir, els països que ens han vist des de fora poden repetir aquests patrons? No n'aprenem? No n'aprenem. Xina està a la vora... No, això arriba un moment en què juguem a piràmides i això és constant. Jo sembla que allà pots treure un rendiment més alt i els diners van cap allà i maricón el último, és a dir, al final que hi arribi aquest serà el que pagarà els plats. I això és un procés difícilment aturable, en tot cas això que et deia, un nou sistema monetari internacional hauria d'aturar aquests moviments globals, aquests tsunamis que es belluguen. I per què no es fa això, Jordi? Per què no s'aturen aquests moviments? Doncs és com el canvi climàtic, perquè cal que ens posem d'acord els homes. I això és molt difícil. I això és molt difícil.
Per tant, això és global. Hi ha altres que són a Europa, com corregir aquests desequilibris, aquestes asimetries entre el centre i la perifèria, i això està de l'abast d'Europa, i ara tenim unes eleccions europees el proper 25 de maig, crec que és, en el qual tots els europeus estem convocats a decidir qui volem que ens governi i per fer què. Doncs haurien d'esmenar, de revertir aquesta situació, canviar l'austeritat en la que ens estan castigant per un programa de desenvolupament, és a dir, fer exactament el contrari. Per tant, el granet de sorra que podem aportar nosaltres, les persones de peu, que no som grans, que no tenim grans càrrecs polítics, què hem de fer? Hem de votar? Ara arribem a allò que sí podem fer nosaltres. Això. A veure, el fet que nosaltres entréssim en dèficit, hi ha aquests efectes de l'euro, tot això que he explicat, però al mateix temps hi ha un efecte de competitivitat relativa. En el nostre país, Catalunya té una productivitat més alta que la resta d'Espanya, però més baixa que els països del nord. Això també és història. La productivitat no és que nosaltres siguem més tontets, sinó que la productivitat és una funció que depèn del nivell de coneixement, principalment, del sistema d'organització, una organització que sigui satisfactòria, que es basi en la motivació de la gent que hi treballa, dels mitjans de producció que disposem, de la tecnologia que fem servir, això configuren quina és la productivitat, que és una característica no tant d'una empresa com d'un territori. Si nosaltres tinguéssim, o dit d'una altra forma, per sortir de la crisi en la que estem, la sortida bona no és la d'encongir-nos, retallar i baixar salaris, sinó que és la de millorar fortament la nostra productivitat. I això sí que ho hem de fer cadascun, cada dia a casa nostra, en el nostre negoci, en la nostra feina. Un exemple. Un exemple, mira, ara aquests estudis estan al Tecnocampus de Mataró. Sí. És un exemple encara que tardà, perquè hauria estat molt bé que els féssim 20 anys enrere, en el qual hi ha un centre tecnològic que està treballant per aplicar innovacions i transportar-les i transferir-les a les empreses. Aquest és un molt bon exemple. Perfecte. M'has dit que al final em demanaries una paraula, te la dic ja. Sí, senyor. Innovació. Innovació seria el factor F d'en Jordi Angusto. La innovació és el factor F del senyor Jordi Angusto, de l'economia que necessitem ara. Què vol dir innovació? Vol dir que si fem com fèiem ahir, demà no hi serem en el mercat. La innovació és un procés constant. La innovació tampoc no és esperar aquell invent que em farà ric d'una sola... Un invent màgic, no. D'una sola tongada, no. La innovació és, bàsicament, fer millor les coses que fem. Si agafem el telefonet que fa aquest del senyor Jobs, que ha fet tan famós i que té tanta gent, és un telèfon, no és un producte... Quina és la diferència? Home, que funciona, és més còmode, l'experiència del seu ús és completament allò diferent. Per tant, no es tracta tant que pensem, no és que ara què hem de fer? No perdem el temps pensant què hem de fer. El que hem de perdre el temps és com hem de fer les coses. Com podem millorar, no? Com podem millorar? I millorar significa com millorem la vida de les persones. La innovació té un fons de generositat tremendo, perquè o jo et milloro les coses o allò que t'ofereixo tu no m'ho compraràs. Fantàstic, doncs amb aquesta paraula innovació acabem l'entrevista d'avui amb en Jordi Angusto. Moltíssimes gràcies, Jordi. A tu, Georgina. Esperem rebre't també d'aquí uns dies perquè 10 minuts són poquets per canviar el món, però hem deixat anar una petita píndola, si més no. Bueno, qui no pot comprar algun llibre i veure... Això també, i tant. Tots els llibres d'en Jordi Angusto, que no només ha fet el I ara què entre la crisi i la fallida, sinó que en té molts més. Gràcies, Jordi. Fins ben aviat. A tu, Georgina. Els contenidors d'importació descarregats en el Port de Barcelona han augmentat el mes d'octubre passat un 11% respecte a l'any anterior. D'aquesta manera, s'evidencia la recuperació de les càrregues importades després d'anys on eren més freqüents els descensos. En total, des de l'inici de 2013, han passat pel port més de 333.000 contenidors, una xifra que suposa l'augment d'un 1,5% respecte a l'any anterior i on els hidrocarburs i els químics hi han jugat un paper important. En conjunt, el trànsit total del Port de Barcelona s'ha situat en 36 milions de tones durant els darrers 10 mesos, xifra que es manté en línia amb la de l'any passat i manté la porta oberta a la internacionalització catalana.
I moment ara d'anar al nostre reportatge radar. Sortim del plató i marxem de ruta fins a aquells indrets on treballen el factor F, una fàbrica, un estudi d'artistes o un laboratori. Avui el nostre reportatge radar parla de Becico, una empresa especialitzada en el màrqueting online de restaurants i dels seus clients. Becico és una empresa que ajudem als restaurants a que puguin generar més negocis gràcies a internet d'una forma molt fàcil, que és que anunciïn una web mòbil seva feta amb la nostra empresa, amb Becico, a les seves taules. Aquesta web mòbil el que els permet és que els seus clients es registrin, aconsegueixin el contacte als restaurants i d'una forma molt fàcil puguin després enviar promocions, ofertes, avantatges. El desconeixement per part dels petits empresaris i les dificultats econòmiques, davant d'aquests dos problemes, nosaltres vam voler crear, gràcies a la tecnologia, una forma que fàcil i econòmica poguessin aprofitar internet per als seus negocis. Avui en dia tothom va amb el mòbil. Tothom recomanem amb el mòbil, parlem amb els amics amb el mòbil, informem amb el mòbil, veiem les notícies amb el mòbil i, per tant, les promocions que els restaurants poden fer també es consumeixen al mòbil, al propi restaurant, amb una targeta que tu vegis sobre la taula. I la nostra solució va dirigida a que les campanyes que facin els restaurants siguin consumides amb els dispositius mòbils. Clarament, el 2.0 és una tendència del present i del futur, no? I cada vegada estan naixent moltes iniciatives i s'està demostrant que en molts sectors té èxit. Però nosaltres ens hem centrat i ens hem focalitzat i posar-nos en la pell dels restaurants, oferint una solució molt dirigida cap a ells, utilitzant tecnologia d'intel·ligència artificial que el que permet és que les campanyes que ells realitzin sempre siguin provades, siguin efectives i analitzant els resultats. Veiem que d'aquí un temps, per exemple, es podrà pagar pel mòbil. Això és algo que sabem que d'alguna manera hauran de poder incorporar en la nostra solució perquè també sigui una oportunitat pels restaurants. Aleshores, entre els projectes que tenim de futur, una seria la possibilitat de que la gent pogués pagar pel mòbil o deixar les propines a través del mòbil. Són idees que ja arribaran. Doncs ens trobem amb en Rafa Liñán. Bona nit, Rafa. Bona nit. Ets el fundador de Becico. Felicitats per aquesta idea. Gràcies. És possible tirar un negoci avui en dia sense fer publicitat per internet, online? Jo crec que és molt difícil i internet és un canal que està present amb molts de nosaltres. Tenim internet al mòbil, a l'ordinador a casa, a la feina. Llavors, que una empresa no es plantegi utilitzar aquest canal per fer arribar el seu missatge als clients, crec que està perdent oportunitats. Aleshores, segurament és possible, però els negocis no han de perdre l'oportunitat de fer-ho i guanyar més clientela gràcies a internet. I us heu especialitzat en el món de la restauració. Per què? Sí, nosaltres ens hem especialitzat en restaurants perquè va arribar un moment que vam considerar molt important poder-nos posar en el lloc de la persona que dirigeix un restaurant per oferir-li un producte com el nostre. Nosaltres ajudem a fer una cosa que per nosaltres resulta molt fàcil, que és com fer arribar aquestes ofertes i promocions a través d'internet als seus clients,
Però per a una persona que dirigeix un restaurant de tota la vida, això és una cosa desconeguda, és una cosa que els hi resulta, més que difícil, és això, desconeguda, no? I al no final saben com manegar-ho, no? no saben com manegar-ho i quan desconeixes alguna cosa normalment tendeixes a no voler-ho fer, no? Aleshores nosaltres, al posar-nos en el joc del restaurant, de la persona que dirigeix el restaurant, ens va facilitar saber molt bé com explicar-li, com fer-ho fàcil i realment què és el que necessiten. Clar, però en el món de la restauració, la clientela, doncs sí que és gent jove, però hi ha molta clientela ja d'una edat més gran, d'edat mitjana i això. És fàcil arribar a aquesta gent de més edat, amb la tecnologia, les aplicacions? Sí, jo crec que tots estem veient com internet està cada vegada més present en gent més gran. Jo, per exemple, el meu pare, que és una persona ja d'uns quasi 50 anys, utilitza WhatsApp. Cada 2 per 3 m'envia un WhatsApp preguntant-me on estàs, què fas, com et va... Si vens a sopar, si no... Clar, això jo fa un any no m'ho esperava. De fet, quan estava a WhatsApp deia no, papa, això és molt difícil per tu. I ara jo, ara sí que ho utilitza i ho utilitza més que jo. Llavors, crec que internet ja no només és per la gent jove, sinó quasi per tothom. Hem trencat barreres en aquest sentit. Hem trencat barreres, moltes barreres. Rafa, ets un noi jove, has tingut aquesta idea. Ens pots dir algun consell o algun ingredient que diguis, mira, doncs si ets així aconseguiràs anar per aquí, en el món de la innovació, de l'emprenedoria? Un factor F, que en diem aquí. Un factor F? Sí, el teu, vaja. El meu, el nostre, realment a Becico sí que som una empresa jove, som una empresa amb energia i som una empresa que hem volgut innovar. I hi ha gent jove que vulgui emprendre, jo li diria que mantingués sobretot aquesta energia per poder tirar endavant. Per tant, energia. Energia, molta energia, molta energia. I molta energia i ganes de sortir a explicar el que fas i de reflexionar. També és molt important reflexionar sobre tot el que estàs fent. Sobre el que fas per poder-ho millorar constantment. És un procés continu que has d'estar a sobre de la teva idea o el teu projecte i anar canviant i millorant. Molt bé, doncs amb energia t'agraïm avui, Rafa Liñán, que hagis estat aquí amb nosaltres. Esperem que puguis venir un altre dia i ens expliquis també una altra aplicació. Moltes gràcies. Fins aviat. Merci. Adéu. En Suso Cirajas i la Sara Planells són estudiants del grau en mitjans audiovisuals del Tecnocampus. El Suso, però, té una gran afició envers el vi. Fins i tot ha cursat un cicle d'enologia. D'aquesta parella han nascut els Winnies, una forma innovadora de marxandatge envers el vi. Els Winnies són unes mascotes inspirades a les diferents varietats de raïm i a l'enologia en general. Van participar al programa Innoemprèn Universitari. Aquest els va ajudar a evolucionar la seva idea cap a una necessitat de mercat donant-los eines per dur-lo a terme. Per més informació pots consultar a www.winnies.net. I a cada Persones F dediquem un moment final a parlar d'aquesta proposta del dia. Una setmana sobre ecologia, sobre creativitat, sobre acadèmia universitària i avui toca parlar d'innovació i emprenedoria amb la responsable d'emprenedoria del Tecnocampus, l'Emma Feriche, que ens parlarà del mapa d'emprenedoria del Tecnocampus. Emma, bona nit. Hola, bona nit, Georgina. Ets la nostra col·laboradora i ens vens a parlar del mapa d'emprenedoria del Tecnocampus. Què és això, Emma? Doncs, en definitiva, el mapa no és més que una representació gràfica del portafoli de serveis que Tecnocampus ofereix al conjunt dels emprenedors. En el seu moment, quan Tecnocampus va néixer, va voler diferenciar-se comunicant que era el parc dels emprenedors. Per això vam anar desenvolupant cada cop més serveis diferents per donar suport a aquelles persones que tenien una idea i ajudar-los a consolidar aquesta idea, construint el seu projecte, posant-lo en marxa i després fent-lo créixer. Però, clar, el nivell de serveis que hem anat dissenyant cada cop era més complex i va haver el moment que vam creure necessari de representar gràficament
com podeu veure, quines eren les alternatives, quines eren les portes d'entrada, què podies trobar en els serveis d'emprenedoria del Tecnocampus i qui eren les persones i aquests emprenedors que podien fer-ne ús. La idea és que hi ha tants usos diversos, hi ha tantes opcions que si no et vols perdre, fem un mapa, no? Exacte, i si tens un projecte, tens parada al Tecnocampus, i aquest és una mica el claim o l'eslògan de la campanya, i per això hem creat el mapa d'emprenedoria, que representa els diversos trajectes per emprendre que Tecnocampus t'ofereix i per donar-te recolzament. Els emprenedors se saben situar, saben seguir aquest mapa i saben anar pas a pas? Bueno, si voleu, us ho explico una mica. En principi, nosaltres hem identificat 3 grans portes d'entrada, per tant, 3 grans trajectes. El primer, com no, és l'emprenedoria universitària. Tecnocampus sabeu que és el bressol del talent, del coneixement, i els nostres universitaris no només s'estan preparant per ser bons professionals, sinó també s'estan preparant per ser bons emprenedors. D'aquí que Tecnocampus tingui diverses eines que els permeten anar treballant al llarg de tot el grau, el seu perfil emprenedor, i anar madurant aquestes idees d'emprenedoria que comencen a néixer. Dins del que seria el trajecte de l'emprenedoria universitària, la porta d'entrada, lògicament, són els graus, però una vegada l'universitari està durant els 4 anys, pot anar gaudint de diversos programes d'emprenedoria, com podria ser l'Innompren Universitari, que és un programa curtet, intens, molt pràctic, on la idea es transforma en un prototip. El prototip es testeja en el mercat i si el mercat l'accepta, es desenvolupa el model de negoci i el pla de negoci. Per tant, ho posem en pràctica, eh? Exacte. Aquesta és la característica del programa. Tecnocampus sempre intenta abordar l'emprenedoria des de l'òptica de la pràctica i des de l'òptica de l'orientació a mercat. Si el consumidor no ho valida, no hi ha business. Per tant, ho testegem, si funciona, definim el model de negoci. Entenc que, clar, teniu tants universitaris, estudiants, amb moltes pors, imagino de no trobaré feina, què faré? Doncs la resposta és fes-te tu la teva feina, no? Doncs això sembla... El punt de partida és teòric, però de veritat no ha estat així. L'esperit emprenedor dels estudiants del Tecnocampus aflora, però no com una conseqüència del por. Tot el contrari. Ja venen valents. És impressionant. Grans notícies. És a dir, els estudiants del Tecnocampus, fixa't que en el programa d'Innompren Universitari, que és el que us estava explicant ara, el vam comunicar en 3 dies pels passadissos, és a dir, vam fer campanyeta dintre del que és la universitat. Teníem 50 universitaris amb ganes de validar una idea de negoci. Es van reorganitzar per equips i d'aquests 50 van quedar 20 idees, de les quals algunes d'elles, això va ser el curs passat, 5 de les quals ja estan constituïdes i facturant. És a dir, els nostres universitaris no és gent de por, no és gent que digui ara què faré, tot el contrari. L'actitud la tenen. És impressionant. Jo reconec que l'emprenedor universitari o l'emprenedor jove és molt més atrevit i és molt més entusiasta que el perfil de l'emprenedor més sènior. Per tant, si demanem el factor F de l'Emma, seria valentia, coratge... Jo et diria passió pel que fem. Passió. Sí, jo crec que aquest és el nostre factor F. Molt bé. El segon recorregut del mapa d'emprenedoria és tot el que podem oferir als emprenedors que tenen una idea, però ja amb un recorregut no universitari, els emprenedors de la nostra ciutat o del nostre territori. Qualsevol emprenedor. Sí, en aquest cas nosaltres els oferim 3 programes diferents. Tenim l'itinerari bàsic per resoldre dubtes, qüestions fiscals, laborals, capitalització de l'atur, temes de tràmits, com aixecar finançament, coses puntuals, itinerari bàsic. I el tercer? Se'ns acaba el temps? El tercer seria l'itinerari avançat, que ja és molt més sofisticat. És per entrenar els emprenedors, per madurar la seva idea, moldejar-la, formar-lo amb els trets fonamentals per liderar després correctament el seu projecte i acompanyar-lo a la posta en marxa, per acabar amb la incubació. Sabeu que Tecnocampus té una incubadora per allotjar projectes d'emprenedoria que, passats 3 anyets, tenen capacitat ja per créixer, internacionalitzar-se, aixecar finançaments de segona ronda i, per tant, nosaltres amb el mapa d'emprenedoria el que fem és treballar idees, posar en marxa negocis i fer-los créixer. Que siguin realitat, no? I fer-los créixer. I fer-les créixer. Abordem tot el cicle de vida del món emprenedor, del món de l'empresa. I aquest és el nostre mapa. Pots entrar com a universitari, pots entrar com a emprenedor, pots entrar com a empresa que s'accelera.
Fantàstic, doncs Déu-n'hi-do, en poc temps ens has explicat uns processos d'emprenedoria que, si més no, ens animen a veure un futur millor, i amb aquests estudiants que deies que de por gens, que venen valents i amb passió. Això és el que intentem fer des d'aquí, des del Persones F, animar a tothom a agafar aquesta actitud. Emma, moltíssimes gràcies, ens veiem d'aquí una setmaneta. Molt bé. Bona nit. Gràcies, igualment. I amb l'Emma, amb aquest punt final de passió i de valentia i d'emprenedoria, com no, us deixem avui. Ja sabeu que ens trobeu per Persones F a qualsevol de les xarxes socials que utilitzeu habitualment. Ens veiem ben aviat, tingueu sempre a punt i en ment aquest factor F, i res, que vagi molt bé. Fins aviat. Bona nit. Dancing to